sola, en una cova fosca, sense saber on era ni on anar. Fa tan sols uns segons, la Irina fugia de Belkinberg i de sobte es trobava en un lloc desconegut. El ceptre que havia aconseguit era inservible i sense ell s'havia quedat sense màgia. No tenia cap més opció que avançar. Mentre explorava, va anar recollint mostres de tot el que trobava, des de bolets que brillaven com torxes fins a espores blanques que tenyien allò que tocaven. D'entre totes les coses que va trobar, n'hi havia una de molt peculiar. Unes flors negres que podrien tot allò que se'ls acostava massa. Va recollir-les i embolicar-les amb cura, quan va sentir una veu dins el seu cap. Flors de l'Old? Són difícils de trobar. Espero veure't al meu casament. I estàs convidada, Irina. Porta-hi les flors. La veu la va envoltar amb una presència inquietant. Després d'aquell moment estrany, ella va seguir endavant, sense saber si el camí que seguia la portaria a la salvació o a algun lloc molt pitjor. Així va ser, com la Irina va haver de fer el seu camí sola. I ara, a dormir.